Quins són els pròxims passos que ha de seguir el moviment civil independentista? Com cal abordar el front civil, institucional i internacional? L'Assemblea uneix les principals organitzacions de la societat civil en la Conferència Nacional del Moviment Civil Independentista. Més de 40 entitats i centenars de persones. 7 ponències per definir estratègies compartides. Recuperem plegats el camí cap a la independència, constituint un gran pacte nacional. Conferència Nacional del Moviment Civil Independentista, 11 i 12 de març. Tornem per vèncer. Ajuda'ns a fer-ho possible. Fes-te'n soci. Fes-te'n sòcia. Assemblea.